L'altra gli altri, io valoro un po'.
Sim, sim, sim. Fixa't-hi, ara han de saltar els primers, però després se la segona ronda i això a vegades no va bé.
això no busca la curta per la puixa, collons, que és pilota teva. Busca la curta per la Nesta, digue-li que la tercera, que pugi més ràpid la tercera. Fai la tercera, no pugen ràpid. Digue'ls sí que s'animin. Doncs el Peter Ambon, el Peter, que pugi.
sol aquest país és tota la part. No ens ha tingut de regalar la pilota, perquè avui és tot. Tú lo habías apuntado conmigo. Sí, a que sí.
Aquest sí, no? Poden ser 3 punts. Són 3 punts fàcils. Les penalitats estan fetes per xocar. Sí, això es demostrés. Per això, és que dins els 22 s'ha de xutar. Més el mig s'ha de xutar.
Todos los delanteros están fuera, que empujen. Que empujen hasta que se metan.
Ah, no. No, aquí s'estan picant, no, una altra cosa. El tio al final ha remuntat 2-1 i ara m'està dient, otra. Vinga, va, el que has patit que te cagues, cabrón. Però ja s'acaba el partit. Crec que sí. Cinc a 1 al final.
Sí.
com vas tu? Hòstia, no tens pasta avui, tu? Avui no. Hòstia. He vingut a casa tranquil·let. Si hi ha els jugadors, es passa, no hi ha cohesió. No hi ha grup, no hi ha equip.
Tres nos aquí, ara. Tu avisa, Ah, ya, es que la chaqueta,
Papi! Papi! David!
Xavi.